Richie lluny, Benvinguts al meu món. a prop. Benvinguts als contes Samarreta d'en Richie. amb el logotip a l'habitació. Hola, sóc en Richie i cada diumenge teniu un relat que us narro jo mateix. Així que comencem. Fons blanc, text negre. Plasma. El següent relat A l'habitació. va passar l'any 2010, quan els televisors eren de plasma. Se'ns ha acabat el plasma. No fotis, va, vés a comprar-ne més. Els nostres televisors necessiten plasma. Ja he contactat amb el proveïdor, però tampoc li'n queden. No pateixis, trucaré a un amic meu. Un amic teu? El conec? Oh, i tant. És aquell que vas conèixer quan vam quedar per sopar. Ah, ja me'n recordo. Josep, es deia. No ho sé, no recordo a qui vas conèixer. Sí, crec que sí, que es deia Josep. Estem parlant de la mateixa persona, o no? No ho sé, digue-m'ho tu, pots descriure'l. És aquell que té la cara pàl·lida i fa el torn de nit? El vampir? Sí, aquest... Ui, perdó, millor no dir-li així. No, si no l'estem pas insultant. Literalment, és un vampir. No, ho deus dir de broma, oi? No, que t'ho dic de debò. De fet, tots els que treballen de nit a la nostra fàbrica són vampirs. No m'ho crec. Per això no recordava si havies conegut en Josep o algun altre. Jo, si t'he de ser sincer, els veig tots iguals, amb aquelles cares tan pàl·lides i tot plegat. Això és una falta de respecte. Ja ho sé, però és la veritat. Em costa distingir les cares. Què vols que et digui? Ara que hi penso, fa un parell d'anys sí que circulava un rumor que contractàveu vampirs. El rumor és cert. I en Josep? Et pot aconseguir el plasma? Ell o qualsevol dels vampirs, perquè d'on et penses que surt el plasma? No ho sé, del proveïdor. I d'on creus que el treu, el proveïdor? Ni idea, tu. Tants anys treballant aquí i encara no ho saps? No, no ho sé i no entenc res. A veure, en Josep, quin proveïdor té? Un de diferent que el teu proveïdor de confiança? A la nostra empresa agafem el plasma de la sang i els vampirs ens faciliten la feina. Com? Segueixo sense entendre't. La xuclen del coll de la gent. Ho dius de debò? Esclar, perquè et penses que a la nostra empresa de televisors contractem a vampirs? És perquè ens portin plasma. Ha nascut elscontes.cat. Fons blanc, lletres negres i el web amb lletres blaves.